sempre ho hem compartit molt amb el president de la Junta de Propietaris, amb el Joan Rodés, que havíem d'arribar a acords per la via del pacte, per la via del diàleg, que és l'única manera de poder fer créixer i fer prosperar Sitges d'una manera equilibrada, d'una manera ordenada. I el que volíem amb el desenvolupament d'aquest nou barri, que serà doncs per a nous residents, però evidentment serà per a tots els sitgetans i les sitgetanes, que es fes sempre un creixement ordenat, que es fes un creixement pactat, lògicament, amb els interessos legítims dels propietaris, d'aquest barri, però també que fos molt important i rellevant l'interès públic d'aquest barri. I això és el que recull aquests dos convenis que anem a signar. El nou parc de Santa Bàrbara, la rehabilitació de la Masia i de l'Ermita de Santa Bàrbara per amb aquests usos socials i culturals que tindrà rehabilitant el patrimoni, però que es posaran a disposició de tota la ciutadania de Sitges, igual que el parc, tota la xarxa que hi haurà, evidentment, de vials amplis, amb espais verds, naturals, amb edificacions pensades per un barri a la mesura de la qualitat i també del que és la marca Sitges, i també, com no, que aquest nou barri acollirà els habitatges de protecció oficial. I això també ho hem volgut destacar d'una manera especial, perquè les illes de cases, diguem que de les finques d'aquest barri que acolliran doncs, aquestes promocions futures, ja en aquest mateix any començarem una d'elles doncs, a tirar-la endavant, doncs, puguin donar resposta, segons el Pla Local de l'Habitatge, doncs, a aquestes necessitats de vivenda que té la població de Sitges en totes les franges d'edat. També serà un espai també de lleure, també inclourem la recuperació d'una vinya de malvasia, horts urbans, espais per animals domèstics, és a dir, un lloc per viure'l, per viure-hi, però també per conviure-hi, com és els espais urbans, i també per gaudir-lo tots els sitgetans i sitgetanes. I a més, doncs això, amb aquest compromís de traslladar el camp de rugbi de Santa Bàrbara a la seva nova ubicació, tirar endavant, com deia el president, doncs la construcció del nou camp esportiu, que és una garantia també que l'Ajuntament ha de fer. Per tant, el conveni també busca, per la via del pacte i del diàleg, a través d'una comissió de seguiment, en la que hi haurà representació dels propietaris, representació de l'Ajuntament, doncs anar, diguem, determinant entre tots aquests ritmes de creixements, aquestes fases. Si em pregunteu a mi, lògicament, si li pregunteu amb els propietaris, us explicaran els seus interessos legítims, però si em pregunteu a mi, lògicament, com a responsable de l'Ajuntament i del municipi, diré que sempre vetllarem en aquesta comissió doncs, per l'interès públic. Per exemple, què ens interessa? Que una de les coses que es pugui fer aviat és acabar d'obrir el camí cap a Llans. Per què? Perquè la comunicació i la mobilitat des de l'entrada a l'autopista, a la carretera de Sant Pere de Ribes, des de l'eix del Passeig Vilafranca, pugui ser definitiva fins a Campell, sense necessitat d'haver de baixar per l'Avinguda Sofia al Passeig Vilanova, per exemple. No? Doncs això és una de les coses que nosaltres podem plantejar. O l'accés a les illes, a les finques, que hi ha equipaments públics. Aquestes obres que he començat s'estan financiant repartint-ho a prorrata entre tots els propietaris. Ocorre que els petits estem veient com els diners que anem aportant es van gastant, com ha dit molt bé el senyor alcalde, per fer la continuació del camí cap a Llans. Així ens està assumit, acabem de firmar-ho, ho estàvem executant abans de firmar-ho, perquè els pactes ja es poden començar a complir abans de firmar-ho, i nosaltres no tindrem els nostres terrenys fins no sabem exactament quan, perquè aquestes urbanitzacions són moltes hectàrees, i per tant aquí poden haver-hi un període, si no vaig errat, d'entre 3 i 4 anys, això fent-ho sense aturar-se. Ara, que hi ha aquestes prioritats que ens ha marcat l'Ajuntament i que nosaltres assumim, és claríssim. El camí cap a Llans per fer aquesta connectivitat alternativa al passeig de Vilanova, inclús a la rambla d'accés a Sitges. Canvia totalment l'accés a les platges de Sitges. Això és una primera prioritat. Una altra prioritat paral·lela és fer l'accés i l'enjardinament o recuperació del bosc i de Santa Bàrbara. Això s'està executant. Una tercera prioritat és fer l'accés amb aquestes zones d'equipament. Això s'està executant. I després queden les parcel·les. No ho dic per posar-me en una posició de victimisme, sinó que és el que hem
assumit. Quan signem els convenis, quan signem els acords, els pactes entre tots, és quan d'alguna manera podem recepcionar les obres, perquè diguem que hem culminat totes aquestes converses, tots aquests mesos de treball conjunt, no? Per tant, ara estem en disposició de recepcionar les obres, i el que sí que tenim clar, ara parlo com a govern municipal, és que estudiarem bé quins carrers són els que s'obriran primers que altres. En un barri on en aquest moment tampoc doncs, hi ha vivendes, no? Encara no hi són i encara no estan construïdes, potser no cal obrir tots els carrers, però sí que cal obrir aquells carrers que són funcionals i que ens poden ajudar a la mobilitat moltíssim. Per tant, us podeu imaginar que les vies principals és on posarem l'interès en què s'obrin el més ràpid, les vies més grans, les avingudes més grans. Però falta per determinar-ho. Si em pregunteu pels noms, els noms dels carrers, estan batejats els carrers des de fa temps, la comissió de toponímia ja ho va fer, us els podrem detallar en els propers dies, però tots els carrers ja tenen nom i cognoms.